estiraments bàsics per després d'una ballada o una classe. Ballam la major part del temps de punta si se'ns carreguen els bessons. Ens ajudarem d'un escaló o una cera i posam la punta del peu i deixant caure el pes de la nostra cosa estirant la cama. Si no trobéssim cap escalonat en aquell moment, posam el taló en terra amb la cama ben estirada i doblegam l'altra i ens anem a tocar la punta del peu. Cada un en el seu nivell, fora presses. Ara necessitarem tenir equilibri. Ens podem recolzar a qualque lloc. Estirarem la part de davant de la cuixa. Doblegam el genoll cap enrere i ens agafam el taló. Per notar millor i no fer-nos mal a les lumbars, farem una rotaversió de la pelvis, és a dir, ficarem el cul i amagarem la panxa. Observa com ara estira més la part de davant de la cuixa. Per aquest estirament hem de tenir un parell de detalls en compte. El fet de posar-nos vora una paret és per repartir el pes en tota la planta del peu. Obrim les cames i inclinem el cos des del cap per fent tornar redona la columna cap a baix fins on arribem. Alliberem de qualsevol tensió al cap i braços. Hem de notar que estira la part de darrere i interior de les cuixes. Per intensificar-ho, anirem a agafar una cama i després una altra, i si també estirarem indirectament l'esquena. T'hi pot quedar una estona, no més de 2 minuts per començar. I per tornar a pujar, fes la força des de la pelvis i ves pujant vèrtebra a vèrtebra amb l'esquena ben arrodonida com si les fessis un caragol. Si t'amaretzes, potser has pujat massa aviat. Tornem a necessitar ajuda de l'equilibri, però no vos angoixeu. Ens podem ajudar d'una paret. Doblegam el genoll i recolzam el peu a l'altre genoll i baixam l'esquena ben recta. Hem de notar l'estirament a les anques i a la zona posterior de la cuixa. Si no mos veiem en coratge o simplement tenim una cadira a mà, ens podem seure i fer el mateix moviment. Duent l'esquena ben recta cap a davant i sentint com estira. És un exercici que també va molt bé per quan tens ciàtica. Creuam la cama per darrere l'altra del costat que hem d'estirar. Aixecam el braç ben amunt i amb l'altre l'agafam per allargar-lo cap al costat contrari. Vigileu que no vos n'aneu ni cap endavant ni cap endarrere. Mirant bé el pectoral que estiri. Fent amb el cos una mitja lluna per estirar bé les lumbars i els rotadors de les espatlles. Ballem amb els braços a l'aire i també convé estirar els pectorals. Ens ajudarem d'una paret o qualsevol superfície robusta. Aquí podem jugar un poc amb la postura, sempre i quan no pugem l'espatlla cap a l'orella, sinó només pujar el braç. Anem provant de girar fins que notem que fa feina. I si fent aquest exercici sentim rampa cap a la mà, vol dir que qualcun dels nervis que surten del plexe braquial estan afectats. Convendria que estirassis també les cervicals o que et posassis en mà d'un professional. Per estirar bé els tríceps i part dels rotadors de l'espatlla, passam els braços per darrere el cap i ens agafam primer un colze i després l'altre. Que es noti l'estirament. Aquest va especialment pels donadors de castanyetes. Estirem un braç i ens agafam la mà. Recordeu, l'espatlla no vol estar de vora l'orella. Com més superfícies agafes de la mà, millor. Pots jugar en la postura fins que notis que estira bé. La musculatura flexora de la mà s'estira passant la mà, agafant-la bé i jugant en la rotació del colze. I aquí va el meu secret. Ideal per tot tipus de peus, pronadors, supinadors. Amb una simple pilota de tenis ens podem fer un massatge ben descontracturant els peus. La posem al terra i la fem rodar per tota la planta. Pitgem allà on mos faci més mal, que es notin bé tots els ossets. Doneu-los moviment. Va fantàstic per endarrerir que els galindons surtin. Si fa mal, sempre que sigui suportable, deixeu caure el vostre pes per tal que s'estiri bé. Dediqueu-li una estona. Els peus són essencials per poder seguir ballant.